referèndum, volíem fer un acte com el d'avui per fer divulgació del referèndum a favor del debat, a favor del diàleg, a favor de la cultura democràtica. I el fet amb aquest barri, doncs perquè aquest barri, un barri històricament forjat amb població vinguda d'altres llocs de l'estat espanyol, per exemple, de Granada, un barri que és el partit del moviment veïnal de Llambis, la veïna antiga de Llambis, que hi ha el 1984, i hi ha tot un lloc de l'associació veïnal ciutadana, i precisament per això volíem fer aquest acte que hem fet per aquest barri. Quart anys, el nostre acte també. Avui, el que ha fet, posava cara de grilla aquella a l'Ali, que no pot venir abans d'ahir, va excusar perquè havia d'anar a Barcelona un tema familiar i no ho participava. Ja va donar la seva opinió i després fer que l'actuació ho veig. I sí que tenim el Manuel Cuarto, que està aquí al costat, que és de família d'origen d'Extremadura, economista i de l'Associació de Catalanes, donar la seva opinió sobre el tema. I després tenim el Javier Bufalante, que és d'una formació política de Vilaseca, una formació local, Vilaseca en Comú, i aleshores donarà també la seva relació sobre aquesta situació, aquest moment històric que estem vivint. Crec que n'hem de parlar i que s'ha de tractar, debatre, fora del debat de la televisió, de